I després el que tenim és un accés des de la planta llesca, des de sota de l'escenari, per aquí, que és el que estan treballant els tècnics en aquest moment. I després tenim la cosa estrella, és aquesta enorme bola inflable, que dintre té un projector també. I per tant, hi ha projeccions aquí. És, visualment és molt potent, perquè té... projeccions frontals, de retro, dins de la bola, i després aquí el que podeu veure és tot això. Tot això és il·luminació LED ja, especial, molt nova de Philips, que també ja veureu que fa uns jocs de colors molt espectaculars. Quines són les mides? Mides? Ah. Mides? No te les sé dir exactament. Està l'Edu por ahí? Espera, hi ha l'Edu por ahí? Sí. Ara que no. Un fotomicro, ara vamos a això. Perquè això on s'ha fet? On s'ha construït? Això ho van fer un